moltes gràcies, bona tarda a tothom. Disculpeu, potser una veu que no, que està afectada d'un encostipat d'última hora. Primer, gràcies per convidar-me a ser present en aquest acte d'Universitats per la República. Estem davant d'un moment que tots hem esperat, un moment històric. El tenim aquí, a tocar, diumenge. Hem d'omplir els col·legis i hem d'aconseguir la màxima participació possible. Jo m'he agafat aquest acte no per convèncer els convençuts. Entenc que molts dels que esteu aquí hi sou perquè esteu convençuts d'aquest moment històric, sinó per fer una reflexió que ens ajudi a tots plegats encara a empènyer a que el diumenge tinguem més participació, la màxima possible, per tenir el millor resultat possible en aquest referèndum que per tots és històric. Estic a casa meva, a la universitat, i se'm fa una miqueta estrany aquí està parlant de quelcom que no és política universitària, estic que parlant. Crec que toca donar una perspectiva universitària a la qüestió i això faré en aquests breu minuts. Però abans, dir que la primera raó, la qüestió primera que hi ha, com avui he tingut l'oportunitat de dir en un article que s'ha publicat al Diari de Tarragona, és que estem davant d'una votació per la nostra autodeterminació perquè Catalunya és una nació. Aquesta és la qüestió principal i, de fet, ha estat sempre aquesta qüestió la que ha estat damunt de la taula, amagant-se d'una manera o d'una altra. Però la qüestió que es discuteix és qui té dret a decidir per Catalunya, pel poble de Catalunya. I els que majoritàriament pensem que és el poble de Catalunya qui té dret, per fi podrem, en aquest diumenge, exercir aquest dret. Des d'un punt de vista, i pensant que estic a la universitat, també com deia en aquest article d'avui, no vull, és que és una feina molt llarga i feixuga, analitzar tots aquests detalls i tots aquests casos en què se'ns donen moltes raons per desitjar la independència del nostre país. Molt recentment, aquestes dues últimes setmanes, han tingut moltes evidències d'això. Però n'hi ha una a la universitat que crec que està tenint poca repercussió i que la volia remarcar. Faré aquesta i després ja em vaig a la visió més general de la política universitària. I és la intervenció de comptes que ha fet el govern d'Espanya dels comptes de totes les universitats catalanes. Quelcom inaudit. Evidentment ha sigut una agressió amb una institució que és autònoma, que és responsable i que com a institució autònoma i responsable no ho podem pas deixar passar. És una total, digues, una mesura que els que l'han fet saben que és arbitrària, els que l'han fet saben que és incorrecta i que no respon ni a cap mesura d'estat d'excepció que no està que l'empari, ni a cap procés que estigui també legalment emparat. L'arbitrarietat forma part del desig de la mesura. La mesura es fa arbitràriament perquè vol que sigui evident que és arbitrària, que es té la potestat en qualsevol moment de fer aquest tipus d'intervencions. És una mesura intimidatòria totalment intolerable. Dit això, que la petita quota que hem tingut aquests dies d'agressió en l'àmbit universitari, podria fer referència a les raons que des del punt de vista de la universitat ens condueixen, de raons i oportunitats que ens condueixen en aquesta opció a la independència del nostre país. Jo volia fer dient, abans estava parlant a peu dret, d'alguna manera he reorientat el que pensava que us podia dir, parlant de que Europa necessita la independència de Catalunya, de que Espanya necessita la independència de Catalunya i naturalment que Catalunya necessita la independència de Catalunya. Aquestes són les tres idees que voldria desenvolupar. Europa necessita la independència de Catalunya, bé, li fa molta nosa, tots ho sabem. Aquest moment, aquesta discussió, com d'altres que n'hi poden haver. Però el que vull dir és que en aquest moment
que viu el món en aquest moment de globalització que estem vivint i que mai tirarà enrere, la globalització no tirarà enrere, en aquest moment Europa necessita que desapareguin els estats. Els estats són, els estats que constitueixen Europa, són una nosa pel desenvolupament d'Europa, de la societat, del model de societat europeu i també de l'exemple que representa pel món. Ho veiem, tenim moltes evidències d'això, darrere, per exemple, els retrocessos que està tenint en les eleccions últimes d'Alemanya, la presència de l'extrema dreta al Parlament alemany, com abans ha estat a França, com abans ha estat a Holanda, com abans ha estat a Àustria, com passa arreu d'Europa. Europa, els estats europeus estan tancant-se en si mateixos, una mena de protecció que, de fet, impedeix el desenvolupament d'Europa i contraposar en aquest moment global la posició europea, el model de societat europeu en els models que representen Estats Units, Xina i altres eixos en el món. Necessitem un estat Estats Units d'Europa de 500 milions d'habitants en els quals les nacions com Catalunya desenvolupin les polítiques properes del ciutadà. Per això aquest cas de Catalunya és un cas bo per encendre la guspira que és necessària a Europa d'evolució cap a uns Estats Units d'Europa, una desaparició dels estats actuals. Espanya. Espanya necessita la independència de Catalunya. Per què? Doncs perquè no va bé. Espanya no va bé. En els últims anys han sigut testimonis de multiplicitat de polítiques, de decisions preses en la direcció contrària a la que la circumstància global i la competitivitat global requereix. Espanya ha decidit una política medioambiental nefasta, ha decidit una política energètica nefasta, té una política industrial també dolenta, té política de R+D i d'innovació també regressiva, té polítiques laborals regressives. Tot un conjunt de decisions molt recents preses en les direccions equivocades. En les direccions equivocades respecte que el que la presència del món requereix. Per què és així? Per què és possible que estiguin presents sostingudament aquest tipus de decisions? Doncs perquè el sistema dirigent espanyol ja li va bé. Ja li va bé com estan les coses. I ja està funcionant prou bé. Espanya, en aquests temps de crisi, del 2008 cap aquí, és un dels països d'Europa Occidental on més han augmentat les desigualtats. Hi ha un indicador molt potent que és la ràtio entre el primer decil de retribucions i el novè decil de retribucions, els que cobren menys i els que cobren més. La ràtio entre els que cobren més i els que cobren menys ha passat del 2008 al 2014 de 5 a 6. És a dir, els que cobren menys han passat a cobrar menys i els que cobren més han passat a cobrar més. I això a nivell global. I això ha passat a Espanya i no ha passat en els altres països occidentals. El sistema de presa de decisions en aquest país, a Espanya, és tal que aquestes coses poden passar i no passa res. De tal manera que amb les decisions preses l'estat espanyol està situant-se cada cop més en un sistema d'economia que és eficient des del punt de vista de PIB, se genera el PIB, però que no ho és com a desenvolupament de país, que fa que tinguis una economia que és subsidiària de les que van al davant, que fa que descansi cada vegada més en salaris baixos o una competitivitat obtinguda per salaris baixos. Això no és un bon camí. I és un camí que s'està seguint sostingudament des dels últims anys. És necessari la independència de Catalunya per arreglar això? No és. Però sens dubte que desaparegui el 20% del PIB d'Espanya li farà canviar la manera de fer, perquè farà més evident que això és insostenible. Per tant, en aquest sentit, pel bé d'Espanya convé que Catalunya sigui independent. I per últim, en el nostre cas, des del punt de vista de coneixement, tots els pobles del món viuen en un món global avui en dia. Tots els pobles del món busquen el seu progrés
en aquest escenari global. I com ho fan? Doncs venent, fent i venent, produint i venent el que venen a la resta del món. I en aquest procés és clau avui en dia el coneixement. Només els països que incorporen coneixement en allò que fan són països capaços de sustentar el seu benestar en el valor afegit d'allò que venen. Això Catalunya ho té ben clar. Catalunya ha desenvolupat en els últims anys un bon sistema universitari, un bon sistema de recerca, capaç de competir en aquest escenari. Ho té mentalment, ho té en la pràctica. La veritat és que ha treballat en les mans lligades, amb un sistema de finançament que ha ofegat les capacitats de creixement. No és que ho diguem perfecte. Jo crec que hi ha moltes coses encara a millorar en la política industrial catalana, sobretot en la relació coneixement-empresa. Però la lliçó està bastant ben apresa, les estructures estan ben preparades i per poder estar en aquest escenari global, Catalunya necessita poder-se desenvolupar sobre les pròpies bases i no sobre la cotilla que representa l'estructura legal espanyola que fa mal a Espanya. Espanya té unes lleis en aquest sentit, industrials, energètiques, de coneixement, que li impedeixen el seu propi desenvolupament i també el de Catalunya. En aquest sentit, també és el que dic, que Catalunya, des de la perspectiva del món del coneixement, li convé la independència. I per això tenim aquesta oportunitat aquest diumenge, en el que esperem que hi hagi una molt alta participació, que tots puguem dir que efectivament som un poble que vol sustentar-se sobre els seus peus i caminar i fer les seves coses amb la resta de pobles del món. Moltes gràcies.